dominó. Cama dreta, un pas, cama esquerra, un pas, triple amb la dreta. Roc, tornem el pes amb l'esquerra, coaster, cross amb l'esquerra, Monterrey i mitja volta. Sincoparem, marcarem punta dreta al costat, un tatge davant amb la cama dreta, un tatge al costat amb la cama dreta i un sailor step amb un quart de volta amb la cama dreta. Caminem endavant, esquerra i dreta, triple amb l'esquerra, roc, tornem al pes i un coaster, cross amb la cama dreta. Farem un pas llarg amb la cama esquerra, un drac, ajuntarem, quan arribem al costat, farem un cross amb la cama esquerra i un quart amb la cama dreta al pes de davant. Un tatge en diagonal amb la cama esquerra marcant un maluc al mateix temps. I tornem lleugerament a la banda l'altra. Un tatge en diagonal a la dreta marcant un maluc al mateix temps i tornem lleugerament a la banda l'altra. Marcarem seguits sincopats. Punta esquerra a la dreta, a l'esquerra, punta dreta. La dreta per darrere, darrere costat creuer. Un roc step al costat amb l'esquerra. Per darrere altra vegada, darrere costat creuer. Un lock amb un quart de volta amb la cama dreta. Lock step amb un quart de volta i un coaster step amb la cama esquerra. Pes a l'esquerra. Un roc amb la cama dreta davant, roc, tornem al pes i girem un quart de volta cap a la nostra dreta i marcarem un touch amb la cama esquerra al costat. Cama esquerra, baixarem marcant un quart a la nostra esquerra, mitja volta amb la cama dreta i un quart a la sortida amb 4 passos de lloc. Serà un quart amb l'esquerra, amb la dreta, amb l'esquerra, amb la dreta. Tenim el pes a la dreta, marcarem un quart a l'esquerra baixant el peu, mitja volta amb la dreta i un quart amb un triple a la sortida. Triple a l'esquerra. Ara, per acabar la ball, farem un jazz box amb una mitja volta. Creuarem la dreta, un quart amb l'esquerra, un quart amb la dreta i un pas amb l'esquerra. El full de ball marca uns quants punts que hi hem de posar estil. El primer d'ells serà quan hem fet el lock enrere i el coaster step, que fem el rock endavant. Quan fem el rock endavant, demana que fem una mica de body roll amb el cos. O sigui, 1, 2. A la quart de volta que fem a la nostra dreta, al mateix temps que fem el quart de volta, fem un cercle amb la cama dreta, amb el braç dret, i el anem baixant fins a baix. Quan arribem a baix, marquem el touch i cliquem els dits. Seguim, baixem un quart de volta a la cama esquerra, fem mitja volta i els 4 passos de lloc que fem els farem. Pes a l'esquerra, braç dreta a clatell, pes a la dreta, braç esquerre a clatell, pes a l'esquerra, braç dret al maluc esquerre, pes a la dreta, braç esquerre al maluc dret. I seguiríem ballant. Quart, mitja i el triple de costat. El ball té un restart a la tercera pren. Estem encarats a les 12. És en el temps 46 de la coreografia i més o menys és quan fem el lock amb un quart de volta, lock amb un quart de volta enrere, el coaster step amb l'esquerra i ara en vez de fer rock step a davant simplement farem un pas amb la cama dreta, un quart de volta amb l'esquerra, pes a l'esquerra i començarem a ballar. Pas, pas i clic. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2 i 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7.